per fi va arribar la 18a Diada Matussera a Molins de Rei. El diumenge 14 de novembre, la plaça de la Vila es va omplir de públic per veure enfilar-se a la colla Matussers de Molins de Rei i els castellers del Prat de Llobregat, la colla convidada a la Diada. Veure tantes camises argiles a la plaça de la Vila va ser molt emocionant, ja que ha estat una època especialment difícil per totes les colles castelleres de Catalunya. Aquest esport ha estat dels últims que s'ha pogut tornar a practicar després de la pandèmia. Una pandèmia que ens ha canviat la vida a tots. Evidentment hem tingut baixes. Vull dir, hi ha hagut gent que ha provat altres hobbies, altres esports, altres aficions. Tenim gent que ha estat mare, pare. Ens ha canviat la vida a tots i hi ha coses de quan et canvia la vida que no són compatibles amb els castells, no? En tot cas, per sort, la gran major part de la colla ha tornat. De fet, ara hem recuperat gent que abans de la pandèmia no venia i sobretot està venint gent nova. Per tant, això, estem molt contents. Sí, sí, hem tingut baixes, però bueno, no s'ha notat poc. Justament la Junta actual, aquest mes de gener, farà 2 anys, no? Que és, diguem-ne, quan se'ns acaba el mandat. I, clar, la veritat és que justament aquests 2 anys que hem tingut no han coincidit una miqueta amb els 2 anys de la pandèmia. Per tant, evidentment, hem pogut fer moltes menys coses de les que ens haguessin agradat, de les que ens havíem proposat doncs, quan vam formar aquest equip. Però la veritat és que ara, ja després d'aquest any i mig complicat, els ambients, la veritat és que tant a plaça com a socialment dintre de l'entitat, està molt actiu, la gent té moltíssimes ganes de fer moltes coses i bé, jo diria que si la gent està engrescada, nosaltres també, home, els membres de la Junta, més que ningú. Per tant, poc ens ha costat, no?, poder tornar a plaça i poder tornar a l'activitat, ara cal aprofitar-ho i cal doncs, també ajudar per potenciar que el sentiment matusser i casteller de Molins doncs, pugui encara créixer més. Durant l'acte vam poder veure com els matussers van fer un pilar de dol, dedicat a l'exmatusser Harke, qui els va deixar fa no massa. També un pilar d'inici o bé un pilar 3 de 6. Tots aquests castells es preparen durant setmanes amb molt d'esforç i dedicació per finalment ensenyar-ho a la Vila. Uns pilars que fan que la colla es torni una pinya, una família. És molt divertit pujar i pues, estàs allà dalt i sents tots els aplaudiments i mola molt perquè pues, com fem molta pinya i ens ho passem molt bé fent castells. Quan el castell comença a tremolar, tu pues a vegades agafes la impressió de a veure si cau, a veure si no cau, però al final sempre sol sortir bé i si no, la pinya t'agafa, mai cauràs a terra. La colla és com la nostra família, sempre hem estat a la colla i ens ho passem genial amb ells. Ja fem molta pinya i ens ho passem genial. L'acte va servir per acomiadar la temporada i encarar la següent. Una família que tenia moltes ganes de divertir-se junta i que seguirà practicant per seguir enfilant-se la pròxima temporada. A l'estiu va començar la primera fase de remodelació del passeig Pi i Margall, entre la plaça de la Creu i l'Avinguda de València. Aquest és l'aspecte que presentava aleshores aquesta cèntrica via de Molins de Rei, a finals del mes de juliol. Aquesta és la imatge actual, 3 mesos després i amb les obres del primer tram ja finalitzades. Aquest dissabte 13 de novembre n'ha estat la inauguració oficial en una jornada festiva que ha comptat amb l'animació de la banda de música Banda Marxa. Unes tasques que han transformat el passeig en una plataforma única amb calçada central asfaltada, un model més accessible i amable pels veïns. I és que, segons el govern local, la pacificació de vies i dotar de més espai públic als vianants és un aspecte cabdal. Un passeig Pi i Margall que properament també presentarem aquesta segona fase d'obres en la que ja tindrem el que seria la remodelació completa del passeig que anirà des de l'Avinguda Barcelona fins al Parc Pont de la Cadena. Per tant, un passeig important que intenta trobar aquest bulevard que uneixi els barris Centre i el barri de la Pau. És precisament això que estem fent amb la transformació de la carretera. Sempre varen dir que esperant el tramvia havien perdut el tren de la carretera i per tant aquest era un moment de començar a treballar amb aquesta renovació de l'espai públic, aquest urbanisme comercial que nosaltres sempre hem volgut promocionar, que per nosaltres és importantíssim per la dinamització del comerç, que és quelcom important i que la gent més valora en el nostre municipi. Les obres també han inclòs altres tasques com la renovació de paviments, instal·lacions com el sanejament i l'enllumenat i la incorporació d'arbrat. En aquest sentit, només se n'ha pogut plantar en un dels costats de la via, ja que en l'altre, els serveis del municipi ja existents n'han impedit la seva col·locació.
Tanmateix, més enllà d'aquesta anècdota, no hi ha hagut cap imprevist i les tasques de remodelació s'han executat en el període previst. L'alcalde de la vila, Xavi Paz, ha destacat dos aspectes que han induït a les obres de millora d'aquesta via. Primer de tot, volem un Molins de Rei més verd. Volem un Molins de Rei més renaturalitzat. I això vol dir que en les darreres reformes de carrers que hem fet, sempre que hem pogut hem aprofitat per incorporar l'arbrat al carrer. I el segon principi que busquem és que quan aquest es vincula al comerç, ha de ser, evidentment, una reforma que ha d'estar al servei del vianant i al servei del que nosaltres anomenem com factors facilitadors de l'atractivitat de Molins de Rei. Han de ser voreres més amples, han de ser confortables, han de ser pels tots els tipus de mobilitat i ha de ser un urbanisme, una reforma que sigui d'agrair pel que vingui i senti l'atractivitat de Molins de Rei, que la sentim nosaltres i ens la valoren també els veïns dels municipis de l'entorn. Des de l'executiu local han agraït la comprensió i paciència tant als veïns del passeig, així com també als comerciants de la zona, pels inconvenients i afectacions que generen aquest tipus d'actuacions. Aquest model d'urbanització servirà com a referència per a altres casos, com per exemple el dels carrers Ponent, dels Boters o Fassina. La remodelació d'aquest primer tram ha comptat amb un pressupost total de 265.300 euros. El passat divendres 12 de novembre es va celebrar l'entrega de premis de la 16a edició del concurs de dibuix i pintura infantil Lluís Fises. La temàtica d'aquest any ha fet homenatge al músic Pau Casals, sota el títol Recordant Pau Casals, Música i Pau. La participació per part dels infants i joves ha estat molt elevada, ja que s'han presentat uns 300 dibuixos més que les edicions passades. Ens ha sorprès realment aquest any perquè sempre havíem fet temes relacionats amb Molins de Rei i havíem tingut molta participació i aquest any realment ens hem desbordat. No sabem si el de la música abarca doncs, a moltíssimes persones, aquí a Molins, gràcies doncs, a l'Escola de Música, doncs, hi ha molts infants que estan involucrats, la pau és un tema doncs, que a tots ens motiva i ens dona doncs, ganes de moure'ns per, i aleshores doncs, bé, hem tingut molta participació. Aquest concurs de dibuix i pintura infantil ret homenatge a l'artista molinenc Lluís Fises, una persona molt activa a la vida cultural de la vila. En relació amb l'artista homenatjat en l'edició d'aquest any, Pau Casals, Lluís Fises hi tenia moltes coses en comú, com per exemple l'ús de l'art com a eina de consciència social. Quan amb aquest deix artista de Pau Casals, evidentment músic i violoncel·lista, on utilitzava la música per fer moure tots els seus ideals, per millorar el món, per fer veure que la pau és la millor manera de conviure entre germans, entre el poble, i fer-lo millor, el pare, amb la seva humilitat, amb la seva manera de fer, amb el seu parlar, amb el seu tarannà, també li agradava aquest deix. Aquesta 16a edició del concurs s'emmarca dins el mes dels infants. En aquest sentit, Pau Casals suposa un bon exemple per la canalla, ja que va ser un gran defensor dels drets humans. Un dels millors, per no dir el millor músic de la història de Catalunya, significant no només per la seva maestria en la direcció d'orquestra i en la seva composició i en la seva interpretació, sinó també en el seu activisme social, allò que diem ara activisme, que volia dir defensa dels drets humans, que volia dir una defensa que no n'ha estat sempre en la història. L'edició d'aquest any ha comptat amb dos premis de categoria infantil i dos de categoria juvenil. A banda d'aquests premis, també es va poder fer una votació popular. Aquesta votació es va iniciar al final de l'acte i estarà disponible fins al divendres 19 de novembre. En acabar l'entrega de premis, els assistents de l'acte van poder gaudir d'un concert de violoncel a càrrec del músic Jordi Garcia, que va tocar el cant dels ocells.